¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia anuncia quins seran els artistes confirmats per a la Fira i Festes 2024. Tasta Gandia i la quincena de la Cigala, gastronomia per a finalitzar la temporada turística a Gandia. Gandia continua desvelant quina serà la programació completa per a la Fira i Festes 2024. Si ahir s'anunciava la programació del Teatre Serrano amb tres espectacles del 27 al 30 de setembre, avui era el torn de presentar els concerts que tindran lloc, com és habitual, al Parc de la Festa. El primer dia, divendres 27 de setembre, les actuacions començaran amb el grup de música emergent Indica. A continuació actuarà Sidecars, un grup molt conegut a nivell nacional, i també ho farà el grup valencià del Cira, La Fúmiga. El dia següent, del dissabte 28 de setembre, l'inici dels concerts de Fira i Festes el marcarà l'actuació del grup de rock llatí Café Quijano. Al finalitzar aquest, es podrà gaudir de l'actuació de Despistaos, on el públic assistent podrà corejar cançons molt conegudes com Física o Química. Aquest dia també comptarà amb la presència sobre l'escenari de Lady J, una jove que acumula milers de seguidors a les redes socials i que farà vibrar a tot el que estiga allí. La regidora de Turisme i Cultura, Balbina Cendra, feia balanç sobre la programació d'aquesta edició. Que hem intentat fer una programació que agrade tot el món i que la puguem gaudir. Jo penso que és molt variadeta i estic molt contenta perquè ha tret moltes cosetes, ho ha portat a molta gent d'ací, de la nostra terra, mescla en altres tipus de propostes. Tant el divendres com el dissabte, després de cada concert, el Parc de la Festa obrirà les seues portes per a que tot el món puga gaudir de la Festa Cocoloco i Sant Saru, respectivament, a partir de la 1 de la matinada. Els concerts s'allargaran fins al diumenge 29 de setembre, encara que per conèixer qui actuarà hi haurà que esperar. El Moll d'Esborxa, al Port de Gandia, acull la segona edició del Tasta Gandia, una fira culinària que acull degustacions, show cookings i concerts de grups locals. Una cita que es desenvoluparà del 5 al 7 de setembre. Com ha indicat la regidora de Turisme de Gandia, Balbina Cendra, és la primera vegada que es trien aquestes dates per a que, de manera experimental, poder acomiadar els visitants abans que acabi la temporada estival. Festa, gastronomia, professionalitat també, productes importants de la nostra zona, implicació empresarial en el turisme, per tant, també turisme. El president de Destí Safor, Amadeu Faus, ha assenyalat que enguany també és novetat que Barx i Ontinyent participaran en la fira gastronòmica. Per la seva part, l'organitzador de l'esdeveniment de Tasta Gandia, José Manuel Navarro, s'ha referit a aquesta iniciativa empresarial. Una de les novetats que tenim enguany i que estem posant en valor és afegir a la fira els pobles d'alrededor. Hi haurà gastronomia variada, gastronomia nostra, la Fideuà, per supost, la cigaleta que com vegueu coincidís la fira en les jornades. N'hi haurà marís, n'hi haurà espencant, n'hi haurà coquetes valencianes, n'hi haurà pues, croquetes que fem caseres. Per cert, que en el tema gastronòmic també avui s'ha presentat la quincena de la Cigala de Gandia, en la qual es tracta de promocionar este producte autòcton. Un total de 21 restaurants de Gandia i la platja s'han sumat a aquesta proposta d'oferir en el seu menú un mínim d'un plat elaborat amb este marís propi de la zona i que es podrà degustar del 31 d'agost al 15 de setembre. I per a qui no ho sàpiga, la mar mediterrània en esta zona del Golf de València està més dolça, la qual cosa propicia eixe sabor especial de la Cigala de Gandia. Així almenys ho assegura el xef i president de Destí Safor, Amadeu Faus. Nosaltres tenim així la nostra mar, no estem parlant només de Gandia, sinó Gandia, Cullera, Dénia, el que és la zona està d'ací, sabem que la mar no és diferent a altres llocs, com per exemple de Barcelona per amunt. No? És una mar més, és una aigua una miqueta més dolça, no té tanta salubritat com hi ha per allà, llavors tenim la sort de tindre un marís i un peix una miqueta diferent a lo que hi ha per ahí.
L'Ajuntament de Gandia ja ha presentat part de la programació del Teatre Serrano per a la Fira i Festes 2024, una programació fresca, àmplia i per a tots els públics, tal com ha assegurat la regidora de Turisme, Balbina Cendra. Penso que és una programació molt completa, molt satisfeta d'estar ja presentant una part d'aquesta programació que tindrà continuïtat en les següents setmanes. Seguirem presentant el parc de la festa, tindrem alguna sorpreseta fins a l'últim moment, parlarem de la fira, de la web, de tal, però comencem ara mateixa en aquestes entrades que ja es poden comprar. La primera actuació serà el 27 de setembre de la mà de l'espectacle Impuls a càrrec de la companyia internacional Mayu Mana. Aquesta també tindrà lloc l'endemà, el 28 de setembre. El divendres 29 s'ha apostat per la paròdia musical en homenatge a la sèrie Friends després de donar la volta a Regne Unit i Austràlia. El públic podrà gaudir de dues sessions en diferents horaris, la primera a les 7 de la vesprada i la segona a les 10 de la nit. I l'últim dia, el 30 de setembre, tindrà lloc l'actuació teatral acrobàtica de Nulle de la companyia Cirque Ella. L'organitzador Joan Fuster assegura estar molt content amb la programació, ja que compta amb espectacles plens d'energia i d'alegria, però també familiars, una cosa que representa molt bé el que és la Fira de Gandia. Quan programem el Serrano en la Fira, obrim un poc la mà, busquem un poc aquest aspecte més popular, que enganxa més gent, que siga més cridaner, perquè pues, això són les festes, no? I és la fira, no? I en aquest sentit hem buscat, jo crec que tres espectacles de molt bona qualitat. Les entrades ja estan disponibles en els diferents punts de venda, com la Casa de la Cultura o Instant Ticket. Prop de 30 anys dedicats a la gestió esportiva de la ciutat. Sense ell, molts dels grans esdeveniments esportius dels últims anys no podrien haver-se dut a terme. Es tracta de Toni Deusa, qui es va jubilar fa ara un any i la seva figura dins del servei d'esports segueix sense substituir-se. I es nota. Deusa va arribar just després de que es duguera a terme l'última gran remodelació del poliesportiu municipal de Gandia pel campionat d'Espanya d'atletisme absolut que va tindre lloc l'any 1993. I gràcies a la seva gestió, les instal·lacions esportives van estar en bon estat i a gran rendiment amb un creixement exponencial dels usuaris any rere any. Campionats d'Europa d'halterofília, nacionals de natació o inclús el partit de Copa del Rei entre el club de futbol Gandia i el Futbol Club Barcelona són alguns dels esdeveniments que recorda, però per a ell el més gran i dificultós és el triatló Icon de la platja de Gandia, per la durada que té i també per la necessitat d'unir diversos municipis. Però entre tot el realitzat durant prop de 30 anys, Toni Deusa es queda amb el canvi de model esportiu que ha aconseguit a la ciutat i que ha comportat que l'esport de Gandia cresca molt en aquest temps. Mira, és una de les coses és de lo que acabem de comentar, no? De que hem pogut fer ixe canvi en el model, de que no fora el propi ajuntament el que contratara el personal i el que dirigira totes les escoles esportives i traslladar-les al club, que jo crec que això ha servit molt, molt, molt per a millorar i engrandir el teixit associatiu de la ciutat. Frutas Amador patrocina els esports. Just queda una setmana per a que arranque la pretemporada del primer Unis pel Bàsquet Gandia, que com segur saben arriba amb 12 jugadors confirmats per a la temporada 2024-2025 en segona FEB, o el que és mateix la LEP Plata de tota la vida. Són en total 5 fitxatges: el base Luis Ferrando, els pivots Johan Cody i Kadim Fall i l'ala pivot Joe Plissant, més 7 renovacions: les de Alejandro Vera, Javi Soler, Joan Hernández, Alejandro Terrades, Alejandro Requena, Chimo Crespo i Jovi Merencio, als que hem de sumar el cos tècnic Alejandro Mesa i Manu Herrera. En quant als partits de pretemporada, el conjunt gandià jugarà el seu primer encontre el 31 d'agost, front a l'Alginet, en el pavelló municipal del Raval, ja que el del poliesportiu municipal de Gandia continua en obres. I la resta seran tots fora: Godella, el primer, com a semifinal de la Lliga Valenciana; Archena i Albacete són dos destins menys, així
Són dos destins més, així com la final de la Lliga Valenciana que es disputarà en Benicarló i que enfrontarà els de Alejandro Mesa o a l'equip local o a Algíria, segons quede l'altra semifinal. Tot preparat per a un equip que sí ha fet els deures i que li espera una temporada il·lusionant tant per a l'entitat com per a l'afició, que continua fent-se més gran amb l'objectiu d'intentar arribar a les 600 persones. Frutas Amador ha patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.